Bon dia a tots, lopederos. Avui estem a Inca amb en Carlos Sales, el propietari de Son Figuerola. És una tenda ecològica que aposta per el producte local, sense envasos. Té moltíssim de gènere a granel, això ens encanta, perquè sempre hem trobat que dins el món en què vivim, si podem generar el mínim de residus necessaris, molt millor. I des cas d'en Carlos jo crec que ha encertat moltíssim. Ja t'he dit que a la seva tenda tenim un munter de fruita i verdura fresca, de productors locals, també inclús tenim productes de neteja també d'una empresa aquí mallorquina que té una línia ecològica. I com vos dic, estem molt contents de poder fer feina amb aquestes petites empreses que aposten per l'economia circular. Ara mateix hem fet ja l'auditoria anual, hem revisat tota la documentació i res més. Vos recomano, en sèrio, si esteu per Inca, que passeu per la seva tenda, perquè vos trobeu una grata sorpresa. Menjar bo i ecològic no és tan car com la gent se pensa, i a part esteu apostant per productors locals, que això també és molt important. Així que res més per avui, fins aviat i salut! Gràcies.